Al llarg de la història, l'home utilitza l'enginy per adaptar-se als canvis i al mitjà, per sobreviure i millorar el seu estil de vida. Entre altres coses, ha hagut d'aprendre a lluitar contra els elements i a guanyar la batalla, així com a usar-los d'acord amb les seves necessitats. La fusta, la pedra, el foc, l'aigua, fins a arribar als metalls i als productes químics. Millors armadures s'enfrontaven a millors armes i municions. Així, l'ésser humà descobria nous materials per aplicar a la vida quotidiana. Les primeres civilitzacions es classifiquen segons els primers materials emprats, l'edat de pedra, l'edat del coure, l'edat del bronze o l'edat del ferro. L'ús de cadascun d'aquests materials requeria que s'obtingués cada vegada una tecnologia més complexa. Paral·lelament, l'energia també evolucionava. Les fonts naturals, el foc, l'aigua i la força bruta han anat evolucionant fins al descobriment de l'electricitat i les diferents formes de produir-la, emmagatzemar-la o transportar-la. S'han desenvolupat milers de productes químics amb característiques especials per a satisfer les necessitats d'una societat cada vegada més moderna però complexa. Hem creat metalls, plàstics, vidres i fibres, entre altres. Però pel camí també han quedat moltes coses importants. El creixement ha d'anar sempre unit al concepte de sostenibilitat per a preservar els recursos i el medi ambient. Viatgem cada cop més ràpid i contaminem cada vegada més. Per això és important la racionalitat, el coneixement, la investigació conscient i responsable. L'alt nivell de l'avenç tecnològic aconseguit per la humanitat, avui en sectors com el químic, sanitari, aeroespacial o el transport, és sens dubte d'autor del desenvolupament científic en materials capaços de donar i suportar sol·licitacions tèrmiques, mecàniques, elèctriques o químiques en condicions extremes, juntament amb nous processos que preserven el medi ambient i optimitzen l'ús dels recursos i costos. La ciència investiga i crea tecnologies, materials, processos o energies que donen lloc a noves indústries i aquestes necessiten de científics per incrementar les millores. I aquí és on entra la Fundació CTM, Centre Tecnològic. El 1999, la Universitat Politècnica de Catalunya i el Consell Tecnològic del Bages firmen un conveni que culmina amb la creació del CTM, el Centre Tecnològic, una fundació sense ànim de lucre que vol contribuir a la millora de la competència i al progrés tecnològic de l'empresa, mitjançant la presentació de serveis especialitzats i l'execució de projectes de R+D+T. La Fundació CTM està formada per diferents àrees d'investigació.
La Fundació CTM Centre Tecnològic vol ser un referent a tots els nivells mitjançant l'actiu més important que són les persones. La Fundació CTM Centre Tecnològic compta amb un personal altament qualificat que s'ha incrementat en els darrers anys. La seva evolució econòmica ha crescut en els últims anys. Un creixement en línies, àrees, acords, productes, expansió geogràfica, dimensió i amb un nou centre en el Parc Central que s'inaugurarà el 2013 en un nou edifici on consolidar-se. En definitiva, un treball constant entre la més alta investigació i la indústria que aporta solucions innovadores, lloades fins i tot a les pàgines de la prestigiosa revista del Massachusetts Institute of Technology. Una tasca que fa que la Fundació CTM Centre Tecnològic aconsegueixi l'objectiu de l'excel·lència i del compromís, apostant per la innovació, la cultura, la recerca de la innovació per a millorar les capacitats del centre i de les empreses. Fundació CTM Centre Tecnològic. Una mirada cap al futur, sempre amb visió de futur.